Què ha passat? Què és això? On estem? Es pregunta la Maria. Ei, qui sou vosaltres? Què feu per aquí? En Genís i la Maria s'espanten, ja que per allà no hi ha ningú. Però ells han sentit algú que parlava. D'això no en tenien cap dubte. Però d'on ve? Qui és? Ei, nois, aquí. Sóc la Pedra Llarga. En Genís i la Maria no s'ho poden creure. Ens està parlant una pedra? Sí, sóc jo, la Pedra Llarga. Els experts diuen que sóc un menhir de l'edat de bronze, però voleu saber la meva història? Hi ha una llegenda que explica com vaig arribar fins aquí. Li va prometre al diable que li donaria la seva ànima si a canvi li alleujaria el treball. En aquell moment, el diable s'aparegué davant d'ella i li digué que si estava disposada a complir el que havia promès, aquella mateixa nit i abans que es fes de dia, ell i els seus ajudants construirien un pont perquè pogués travessar el riu més fàcilment. Tan bon punt es va amagar el sol, el dimoni, amb una colla de dimoniets, van començar la construcció. Anaven fins al Montseny i a Montserrat a buscar pedres i les portaven al riu per construir el pont. La noia, en veure el pont gairebé acabat, es va espantar i va anar a veure la seva mestressa, a qui li va explicar el que havia passat. La mestressa, veient com de penedida estava la noia per haver fet tractes amb el dimoni, li va dir que estigués tranquil·la, que ella l'ajudaria. Aleshores, la mestressa va anar cap al corral i li va llançar una galleda d'aigua al ball. Aquest va cridar tan fort com va poder i va ser resposta per tots els altres gats dels voltants. I el cant es va propagar fins a arribar a un lloc prop de la Riera de Caldes, on hi havia la masia de Can Cortès. Quan el dimoni passava per aquest lloc, el gall de la masia va cantar i el dimoni, pensant que ja es feia de dia i que, per tant, havia perdut la juguesca, va llançar la pedra que duia, enrabiat